I qui ja ha fet els deures és el Platja de Palma, que ja és l'equip de l'Ep Plata. A més, ho va fer amb un autèntic recital de joc ofensiu i defensiu davant un Marín Peixe Galego que només podia mirar i deixar jugar els mallorquins. Els de Matías Serra varen dominar des del principi amb un parcial de 8-12 en el primer quart. El Marín va estirar Madón i Lluís González, però ahir la màquina de Serenal estava en funcionament. Al final, 89-65 i una gran festa al pavelló Toni Cervera. La veritat és que ha estat fantàstic. No vull deixar d'anomenar en Martí Vives, que és una persona excepcional. L'afició jo crec que avui ha estat brutal, i la meva dona i la meva filla. En principi la idea era pujar i aconseguir l'ascens via deportiva. La nostra feina l'hem feta i ara ja toca que els directius i la gent que se dediquen a això moguin peça.